Portem a les esquenes 250 dies de pandèmia i en coincidència amb el Dia Europeu per l'ús prudent dels antibiòtics, sobta com hi ha una carrera desaforada dels laboratoris per aconseguir una vacuna que ens immunitza d'aquest virus, que tenalla la societat en el seu conjunt i perpetua les reaccions autoritàries, insolidàries o destrellatades d'alguns sectors. A la nostra vora veiem cartells als bars i cafeteries que es veuen obligats a tancar per infecció de pandèmia, però la societat de l'opulència s'obstina a demanar que no es tanquen i que continuem consumint, com si no passara res. Fins que l'essència, fins que les persones que investiguen no donen amb el clau, amb algun sistema que frena aquesta alarma sanitària, no podrem trobar cap normalitat.